El semàfor ens deixa el Luis Suárez original. Avui hem conegut la desgraciada notícia de la pèrdua de Luis Suárez. Luis Suárez, no el futbolista que va jugar al Barça uruguaià, sinó l'original, el primogènit. El Luis Suárez gallec, que va jugar al Barça a l'època dels anys 50 i que va ser una estrella també a l'Inter de Milà. Avui ens ha deixat a l'edat de 88 anys. Avui podem aprofitar aquest vídeo per fer un record d'aquest futbolista que és l'únic futbolista espanyol nascut a Espanya que té la pilota d'or. Per tant, és un futbolista majúscul que segurament, com que no va tenir, no va guanyar, potser va estar coincidint en èpoques amb un futbolista com Kubala, potser la seva figura ha quedat més ensombrida que en Barça, però que va ser un dels grans del futbol espanyol i del futbol mundial. Luis Suárez va arribar molt jove al Barça, va arribar amb 18 anyets, el van veure en un partit a les Corts entre el Deportivo i el Barça. Kubala i Samitia van veure les seves qualitats i el Barça no va tardar gens en fitxar-ho. De fet, Luisito no va acabar ni completar la seva primera temporada amb el Deportivo, que el Barça ja l'havia fitxat. De fet, amb el Deportivo va jugar només 17 partits i va marcar 3 gols. El Barça el va fitxar en una operació conjuntament amb un extrem, un uruguaià que es deia Dagoberto Moll, que al final el Barça va aconseguir que el fitxatge va pagar el que fos per Dagoberto Moll i ahir va incloure aquest jove futbolista. De fet, en cada record de les cròniques el que va dir en aquell moment el president del Deportivo dient que era un futbolista que no tenia un joc que li anés bé al Deportivo. Després la història segurament li va ensenyar que no era així. El Barça el va fitxar per 625.000 pessetes, tant a ell com a Dagoberto Moll, i va jugar en el Barça les següents 6 temporades i mitges. El seu debut va ser en un partit contra el Deportivo, en Copa, un partit en què va jugar al costat de Kubala i al costat de qui era el seu ídol aleshores, que era César. En aquell partit el Barça va guanyar 4-0, 2 gols de Kubala, un altre de César i un de Sagarra. En aquestes 6 temporades i mitja de Luis Suárez al Barça, la seva impacte en l'equip va anar creixent a mesura que va anar creixent també ell en edat, perquè és un futbolista, com veurem, va arribar molt jove i va anar creixent i es va acabar generant un debat totalment inútil, totalment que va perjudicar moltíssim la història del club, que va ser el debat entre cubalistes i suaristes, però ja hi arribarem. Com diem, Luis Suárez era un migcampista creatiu, un migcampista que tenia una qualitat per generar joc superlativa. De fet, diríem que era un futbolista migcampista que era entre un jugador que era un interior i un mitjapunta, un futbolista d'aquest estil, però que també podia ser un creador com un migcampista creatiu. Per tant, era un futbolista en aquell futbol en què jugava 3-2-5, era un futbolista que podia jugar tant al mig com al davant. Per tant, era un futbolista que tenia aquesta qualitat per crear, per generar joc que era innegable al final. Com diem, va estar 6 temporades i mitja al Barça, el seu impacte en l'equip va anar en creixement. Era un futbolista que en les 2 temporades en què Elinio Herrero va ser entrenador del Barça va ser clau. El Barça en aquelles 2 temporades va guanyar 2 lligues. És una cosa molt difícil en aquella època guanyar-li una lliga al Madrid d'aleshores, un Madrid amb Gento, un Madrid amb Puskás, un Madrid amb Di Stéfano, un Madrid que era un equip molt fort, molt fort, amb jugadors molt bons i a més també que era l'equip que representava el règim a fora i a dins de les fronteres. Per tant, era molt complicat i el Barça, aquell Barça de l'Elinio Herrera i que tenia a Luis Suárez com una de les figures, va ser capaç de treure-li 2 lligues. A més d'aquestes 2 lligues, Luis Suárez també va guanyar 2 copes, també va guanyar 2 copes de Fires i va ser, segurament, el seu darrer partit és d'infaust record pel barcelonisme. És la final de Berna, la final dels pals quadrats. Aquella final en què el Barça va acabar perdent 3-2 contra el Benfica, una final del tot inexplicable que el Barça l'acabés perdent, la primera final de Copa d'Europa que el Barça va jugar, una final que va jugar Luis Suárez essent ja havia estat vengut a l'Inter de Milà. Una situació del tot grotesca, del tot estranya, perquè Luis Suárez se'l ven abans d'aquesta final, per tant, ell ja sap en aquell partit que és l'últim partit, se'l ven a l'Inter de Milà per 25 milions de pessetes, una quantitat extraordinària per l'època. De fet, es va justificar la seva venda per aquesta quantitat extraordinària, però es va descapitalitzar l'equip perquè Luis Suárez havia de ser el futbolista que fos la vàlvula de connexió entre un Kubala que ja estava en els seus últims temps i el següent que en aquest cas va arribar, que va ser Cruyff. Aquells anys de travessia del desert, del 60 al 75, potser no haguessin existit a Can Barça si Luis Suárez no hagués marxat, no hagués malvengut a Luis Suárez a l'Inter de Milà.
però també en el tema, quan es va vendre Luis Suárez també hi ha un context, que és el context econòmic. El Barça acabava de construir l'estadi, un estadi que li havia de costar 90 milions i que li va costar 288 milions. Per tant, en aquest context és quan el Barça ven Luis Suárez i fa una venda del tot ruïnosa, perquè és un futbolista que a l'Inter demostra que és un futbolista que marcarà la història. És un futbolista que guanya 2 Copes d'Europa amb l'Inter, guanya també 2 lligues amb l'Inter, està 9 temporades allà, és 3 lligues amb l'Inter, és un futbolista que és un dels grans icones de la història de l'Inter de Milà. De fet, l'Inter de Milà no torna a guanyar una Copa d'Europa fins molts anys després amb Mourinho. Imagini's el referent que és Luis Suárez a Milà. Per tant, a Itàlia va desenvolupar tota la seva qualitat, va ser un futbolista majúscul, superlatiu, al Barça el van poder gaudir poc, però també va ser, com diem, el primer futbolista i únic que ha conquistat una pilota d'or com havent nascut a l'estat espanyol. Va ser l'any 1960, quan era futbolista del Barça, i el Barça, com diem, el va acabar venent per aquests 25 milions, i aquesta final de Berna és l'última final. En aquesta final es pot veure, està a internet, la poden veure, és dura de veure sobretot pel resultat en què acaba, però es pot veure tota la seva qualitat, com demostra, com organitza l'equip, com genera passades a l'espai, com genera el joc de l'equip. És tot a través d'ell. Un futbolista, com diem, ja estava venut i que va donar-ho tot fins a l'últim dia. Aquest últim dia va ser aquesta final de Berna per la samarreta del Barça. Per tant, ens deixa un futbolista majúscul a la història del futbol espanyol i a la història del futbol europeu, a la història del futbol del Barça també, que segurament va quedar eclipsat per aquest absurd debat entre Kubala i Suárez, perquè a més, ells dos eren amics i a més no ocupaven ni la mateixa posició. Era un debat totalment absurd que es va generar perquè segurament Luis Suárez era un futbolista que va tenir molta protecció, va tenir molt de protagonisme amb Helenio Herrera, que després se'l van portar a l'Inter de Milà, i segurament aquell mateix Helenio Herrera era que també estava tenint més o menys conflictes amb Kubala. I d'aquí va venir aquest absurd debat del barcelonisme entre un i altre, i que va acabar, a més per la situació econòmica, amb Luis Suárez vestint una samarreta que no era del Barça, i amb el Barça passant aquells 14 anys de travessia pel desert fins que va arribar Johan Cruyff. Per tant, avui ens deixa un gran, el primer, l'original, Luis Suárez, que ens deixa i que, com diem, és un futbolista que li va donar molt a la història del futbol espanyol, a la història del futbol europeu, i que també li va donar a la història del Barça.